Que us han invitat a algun àpat? Aneu cara d'afamats. Va, seieu, col·loqueu-vos. Ja sabeu on sou? Això així és clareny, i això és la plaça de l'Ajuntament. I sabeu qui sóc jo? No ho sabeu? Em diuen el Guenyo. I diuen que sóc una mica beneit. De vegades la mainada m'empaita i em llença pedres, però ja estic acostumat, els hi faig cas. Mireu, l'altre dia van passar uns castellans que treballen allà a les mines i em van dir que jo era el toto del pueblo. Mireu, en aquest poble hi viu molta gent, però estan molt escampats. Van per allà i per allà, i els agrada molt barallar-se. Sempre hi ha batusses entre ells. Jo no em barallo amb ningú perquè així puc pidolar tothom. Mireu, hi ha com dos bàndols en aquest poble. Hi ha l'alcalde, en Felip, i molts dels quartos estan amb ell. Però molts veïns no estan d'acord, estan en contra d'ell. Mireu, el don Felip són molt de missa i eren amics dels carlins, aquells que anaven pel món fotent tret i cridant Dios, pàtria i rei. I el rector també n'era bastant amic d'ells. Aquests parlen sovint de la caritat cristiana, sabeu? I de tant en tant fan almoines dels pobres. Aquí en aquest poble n'hi ha molts de pobres. Hi ha poques terres i sovint es fan malbé les collites. Però mireu, de cedir-los terres, donar-los llavors o deixar-los els bous de llaurar de franc, d'això res de res, aquests. Això sí, a l'església seuen els bancs del davant. Es veu que això dels quartos n'acosta Déu. Però, Guenyo! Guenyo, què fas aquí dalt? A Torres feu babau? Aquest, des que va tindre la malaltia aquella que se li feia aigua al cap, cada vegada està més tronat. Segur que ja deu estar despublicat d'uns o altres. Sí. Diu el que cadascú vol sentir i així aconsegueix que tots li facin almoina. Sembla que ho pot veure això d'estar tronat. Mare, a vegades fa coses estranyes. Mira, Guenyo, baixa, que aquesta tarda he estat amb el campaner de Sant Miquel i m'ha dit que hi vagis a veure'l, que et vol convidar a sopar. Que es pensa que soc beneit de debò. Baixa de Sant Miquel. Mireu, aquests són de Cal Creueta i són amics de l'alcalde. I es van repartir les terres d'en Xauvet dels Estanys quan se'n van anar a treballar allà a la colònia de Cal Rosal. I que, Josep, no puc anar del campaner, que m'han dit que aquesta nit aquí fan botifarres al forn. Guenyo, a tu et volia veure. La papeta de Cal Mateu m'ha dit que ahir quan la vas veure li vas aixecar les faldilles. Com ho tornis a fer, crido totes les dones del poble i et tanquem a la cort dels porcs. A veure què els hi fas a ells. Molt espavilat aquest, tu. Teresa, veuràs, és que aquesta pomilla fa molt de goig. No faré mai més, no faré mai més. Que caigui una pedregada, si me'n deixo. Guenyo, quantes vegades t'hem de dir que no pots entrar aquí a l'Ajuntament? Va, vés a la plaça. Però Ventura no m'emprenyis. Vols que els hi expliqui a tots aquests el que feu l'alcalde i tu amb els diners de les contribucions? És una mala bèstia, no tens cap respecte a l'autoritat. Va, fuig, que ens hem de reunir ara al ple de l'Ajuntament. Està bé, ja me'n vaig, però faré mal d'ull, de totes formes. Vosaltres què feu aquí mirant? Aneu a avisar els que s'esperen davant de l'església que començarem el ple? Vale.